Hola, què tal? Bona nit. Demà dilluns és dia 15 de juliol i, per tant, arribem de forma oficial a l'inici de la canícula. Què és la canícula? És el període de més calor de l'estiu i que habitualment va del 15 de juliol al 15 d'agost. Ja portem 2 setmanes de forta calor i pràcticament no anem a tindre canvis al llarg dels pròxims dies, al llarg de la pròxima setmana. Anem a fer un recorregut a la Comunitat Valenciana a través de les nostres finestres, on comprovarem com el dia ha sigut assolellat. Per exemple, imatges de Sant Antonio de Benajever, on la mínima ha sigut de 10 graus i la màxima de 32. Imatges del Palmar. Junt a la costa, les temperatures mínimes han quedat més altes, al voltant de 23 graus, les màximes més baixes, però un ambient molt bascós, amb més humitat. Ara veurem imatges de Xàbia, imatges del nostre col·laborador, Toni Bolufer, que mostren com el dia estava amb el cel ras, temperatura mínima de 21 graus, màxima de 31, i una imatge molt curiosa, la que s'envia Rubón Torregrossa des de Torrevieja. Veiem com la gent anava acudint des de bon matí a ocupar el seu lloc a la platja. Alguns se tenien que conformar ja en tercera o quarta línia de platja, aprofitant un dia on la mar estava molt tranquil·la, on les temperatures han sigut prou elevades, tot i que la màxima no ha pujat des 27 graus. A les imatges del satèl·lit Mitosat, destacar que el dia ha transcorregut amb sol, però a partir de migdia han començat a créixer núvols d'evolució que han afectat el nord de Castelló i esta vesprada, al voltant de les 7 de la vesprada, també han crescut tronades a les zones més interiors de València. Ahí podem veure com la desfeta, les encluses de les tronades afectaven a última hora de la vesprada les zones del litoral de Castelló i de València, però sense donar precipitació. En les imatges del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia podem veure com durant el matí les tronades més importants es concentraven a l'extrem nord de Castelló, al límit entre Aragó, on les tronades han sigut més fortes. Després afectaven el racó de Mur i a última hora de la vesprada punts de la plana d'Utiel-Requena o de la comarca de Serrans. Les quantitats de pluja més significatives, al voltant de 12 litres per metre quadrat, han caigut a Castellfort, 7 a Demuz i a Torrebaja, 5 a Titaguas, 3 a Mata de Morella, 2 a Sorita, una a Morella i una a Vilafranca. I pel que fa a les temperatures màximes, han baixat. La brisa avui ha entrat amb més ganes i encara en algunes zones ha bufat vent del sud-oest i han pujat les temperatures, però trobem valors més suaus, al voltant de 27 graus a Guardamar del Segura, 28 a Alacant, 30 a Elx, 32 a Villena o 31 a Alcoi, 36 graus han tingut de màxima a Carrícola, on esta vesprada ens comentaven que havia bufat una miqueta de llebeig. A València, a Gandia, 29 graus de màxima, cap al centre, 30 a Llíria o a Bunyol, 31 a Utiel, 32 ha sigut la màxima de Demuz, però després de ploure la temperatura havia baixat fins als 20 graus, el mateix baixava a Castellfort, que té una temperatura al voltant de 23-24 graus, ràpidament després baixava fins a tindre 15 graus apenes després de la precipitació, i ahí tenim aquests valors de 25 graus a Vilafranca, 30 a l'Alcora de Castelló, 24 a Fredes i 31 a Vinaròs. El mapa isoari previst per demà es mostra un centre d'altes pressions, com les últimes setmanes, situat a la zona de l'Atlàntic, allargant-se per tota la zona de Gran Bretanya, França, Alemanya, Dinamarca, tota la península ibèrica. Apenas hi ha isobaris sobre la Comunitat Valenciana, això vol dir que el vent estarà molt encalmat i les baixes pressions relatives que poden fer avançar el vent del sud-oest a partir de l'esplada afectar les zones més interiors i fent pujar de nou les temperatures. Amb aquestes condicions, per a esta pròxima nit, veurem encara alguns núvols i podrà quedar alguna resta d'eixes tronades que han afectat l'interior de Castelló i València i deixar algun ruixat, però de molt poca importància. Els núvols aniran dissipant-se, el cel anirà aclarint-se i les temperatures no patiran canvis. Demà dilluns comencem la setmana amb sol, temperatures mínimes sense canvis, màximes tampoc tindran massa variacions, al voltant de 35 graus, 36 les més altes a les comarques de l'interior, i de nou, alguns núvols d'evolució a les zones de l'interior que de vesprada deixaran algun ruixat i alguna tronada. Demà, el Centre de Preemergències de la Generalitat Valenciana ha decretat la preemergència per incendis forestals, sobretot a les zones més interiors de València, sud de València i nord d'Alacant, on les temperatures sobrepassaran els 35 graus. A la resta també el risc d'incendis serà prou elevat. Vegin els consells que hem de seguir per tal de previndre els incendis forestals. No obstant, no hem d'oblidar que tenen al seu abast el telèfon 112 davant de qualsevol emergència. De cara a dimarts, tindrem també presència d'alguns núvols en zones de muntanya, núvols que no esperem donen precipitació. Dimarts, fins i tot, les temperatures podien pujar de nou a les comarques centrals i de l'interior. Dimecres de vesprada podem tindre algun ruixat concentrat a l'extrem nord de la comunitat, més sol a la resta, temperatures sense canvis, i dijous, tot i que esperem alguns núvols en zones de muntanya, no esperem donen precipitacions. I avui acabem d'una forma diferent, no ficarem fotografies. Volem prendre's una xicoteta llicència per despedir-nos. Després de 24 anys com a home del temps, de moment anem a deixar de ser home del temps per un moment, perquè, com saben, aquesta empresa està passant per un procés d'ERO, d'un expedient de regulació d'ocupació que afecta a vora 1.200 treballadors, entre ells jo, i de moment hem d'esperar a que la justícia posi cada un en el seu lloc i a poc tot vagi clarificant-se. Simplement dir-los que hem de ser positius, la vida continua, hem de ser optimistes, segurament en qualsevol altre lloc, en qualsevol altra circumstància, agrair-los la seva paciència per aguantar-me durant aquests 24 anys. Moltes gràcies de tot cor.